Uy, muy buenas. Le quiero enamorar a Alex. Mira, chiques, la tele del poble. Hombre. Saludeu, a més, saludeu. Saludeu. Hola, soy mi cuchilla adorable. Ha hecho blanca para mi historia. Thank you.
el dissabte no vaig fallar i a la setmana no dic-ho. Això ho farà Jordi Massa.
que hagin gaudit com la tota experiència de Ballet Musical i encara que no sabem a on, espero veure-vos a tots a la quarta trobada de danses del Maestrat, on esteu tots convidats a continuar ballant. Seguidament, ordenadament, si se pot, anem tots al Col·legi de Salle, on tenim un berenaret. Moltes gràcies a tots i fins sempre. Bueno, pues l'any que ve serà la quarta trobada de danses del Maestrat al Cala de Xivert. Així a Benicarlo ho hem demanat, que celebrarem l'any que ve el nostre 25 aniversari i en molta il·lusió que té tot el grup per recibir a tots els grups que vindran i, pues no res, ficarem tota la nostra il·lusió i totes les nostres ganes i esperem que tot el món s'ho passi d'allò més bé.